Motor Pacífico Premium i Miferauto apostava per oferir grans ofertes i promocions en finançament i garantia, una mostra en la qual els vehicles elèctrics es posicionaren com el futur de les marques Volkswagen, Audi, Seat i Cupra. Hem portat moltíssims cotxes de quilòmetre zero perquè realment en la fira la gent el que ens està buscant són les grans ofertes i grans promocions. Hem buscat el quilòmetre zero i també, com no, totes les novetats que tant tenim en Cupra, la marca Cupra, com en Seat. I creiem que aquestes ofertes van arribar al públic. Crec que han fet un gran esforç, tenim tots els models de la nostra marca i creiem que és un gran moment perquè la gent s'anime, que vinga, que pregunte per els preus i que pregunte per les nostres ofertes. Hem posat més o menys tota la gamma dels nostres cotxes, com pugui ser T-Cross, Taigo, T-Roc, Tiguan, i després també en la versió elèctrica, com pugui ser la família d'AD, AD3, AD4, AD5, que són els que tenim així exposats. I bueno, tinguem ofertes com tot el món, perquè estem en un moment d'ofertes, de fira, n'hi ha que aprofitar estos events perquè n'hi ha molta pas de gent i anem a veure què és el que puguem arrencar així.